creus que la manera de vestir defineix com ens sentim? Mostra la nostra identitat, el nostre gènere. La moda és molt més que una forma d'expressar-se. És una eina molt poderosa per comunicar les nostres emocions. La moda té una doble cara. És la segona indústria més contaminant del món. Sabies que un català compra 26 quilos de roba cada any? O que uns texans necessiten 7.500 litres d'aigua? Saps qui et fa la roba i en quines condicions? Només es recicla un 12% de la roba que comprem. Nosaltres hi hem prou! Coneixem i difonem consells gràcies a la Fundació MAP i Càritas per apostar per una economia circular sostenible. Gràcies a la seva ajuda podem aconseguir el nostre objectiu, crear la nostra pròpia roba per fer una obra de teatre. Reciclem, reutilitzem, recuperem i transformem. Nosaltres hi hem posat fil a l'agulla. I tu?